Bona vesprada a tots, a totes. Tal com mos ha dit Inma Marín, hem de continuar jugant i aquesta vesprada, en aquesta segona sessió, hem de continuar jugant. I per a continuar jugant en les nostres aules i fer alguna mena de canvi, jo crec que el millor és també parlar de tecnologia i avui entre nosaltres tenim un expert en tecnologia, Jordi Adell, que segur que ens deleitarà. No obstant, anem a fer una mena de presentació formal. No hi ha remei. Bé, segurament ja el coneixereu tots, sobretot pel seu prestigi i també per la seva activitat, una vida activa en les xarxes socials, sobretot al Twitter. De fet, en el seu perfil de Twitter diu que és un professor enfurismat de tecnologia educativa. La qual cosa ve que ni al pèl perquè és un terme molt adequat, molt propi. Treballa a l'UGI de Castelló. A més, pensa que l'educació hauria de ser una activitat revolucionària i fins i tot diu de si mateix que serà un futur iaioflauta. Bé, en fi, veieu, per tant, que tenim tots els ingredients necessaris per a gaudir d'una bona jornada i d'una bona gerrada en aquesta segona part de la vesprada. És doctor en Filosofia i Ciències de l'Educació per la Universitat de València i professor titular de l'àrea de didàctica i organització escolar al Departament d'Educació de l'UGI a Castelló. Fa classes de diverses assignatures relacionades amb la tecnologia educativa, dirigeix el CENT, Centre d'Educació i Noves Tecnologies, i com ell diu, un grup de gent sumament interessant dedicat a la millora de la qualitat de l'ensenyament i l'aprenentatge mitjançant la integració de les noves tecnologies. O, com m'has dit fa un momentet, un grup de hippies que fa un poc el que li dona... Una comuna hippie. Una comuna. Com ja podeu imaginar, a aquestes altures de la presentació ha escrit moltes coses sobre educació i tecnologies que no cal dir, però és curiós. És curiós perquè quan vaig preguntar a persones amigues i conegudes sobre si li interessaria vindre a parlar-nos de tecnologia, d'educació, d'innovació, tots em digueren, però si va ser el que va crear el primer servidor Gopher que s'instal·là a Espanya i el primer servidor web espanyol registrat internacionalment al 93 i també un dels responsables d'una base de dades sobre recursos internet, tot i que després desapareguera per als portals comercials i tal. Per tant, jo, per a preparar la presa deia, l'autopregunta era obligada. Com era possible que no l'haguérem cridat abans? Ho sentim, Jordi. Moltes gràcies. Te tindrem present. En l'actualitat, contribuint a Octeto, canal de notícies de tecnologia educativa que es manté al CENT i al microblog també de CENT. Defensor del valor de l'educació, de la diferència instal·lada a les nostres aules i del paper de la tecnologia per a l'aprenentatge i convençut que el sistema educatiu actual no respon suficientment a la demanda d'una societat diferent i que ha de canviar necessàriament cap a aules més obertes i col·laboratives, on el procés d'ensenyament i l'aprenentatge inicia un discurs diferent i on la tecnologia tinga un paper que li correspon, us deixe amb el nostre ponent i amic Jordi Adell. Moltes gràcies. A tu. Gràcies. Bueno, a mi em permetreu que em llevo la jaqueta, la primera, l'americana, i després, en fi, agrair la invitació i la presentació. De fet, quan vaig veure el títol de les jornades em va acudir una maldat, no? I és fer una conferència d'un minut de l'estil contestant a aquesta pregunta, no? Què ha d'ensenyar l'escola? I la maldat era dir-vos, tranquils, espereu-vos un poc i les editorials ja mos ho diran. Ho faran, no ho dubteu. Però bueno, he decidit elucubrar un poc i contar algunes idees sobre què s'està coent en els experiments i les escoles més innovadores. Innovador no és bo, innovador no és sinònim de bo, ho assumim. Algo és innovador, escolteu, hi ha coses innovadores que més valdria que se les quedaren. Innovador és un canvi, innovació és un canvi deliberat per a millorar alguna cosa. Però de quan en quan no milloren res, o milloren alguna cosa però foten altres coses.
A mi m'agradaria començar, si voleu, en una metàfora. Una metàfora sobre la tecnologia i els docents per establir quina és la meva posició. És una metàfora musical. Suposo que els músics la agrairan. En el vostre permís... Got pretty marked up, didn't it? Well, obviously that is all. It's all reproduction. Si algú no el coneix, és un altre iaio flauta que és Eric Is it Clapton. the right colour? I think it is. I think it is. És la guitarra de George I'd like to Harrison. say that it's a fantastic repro. I mean, it's a great. I mean, it's a great guitar to play. Thank you. That's the thing. Yeah. Well, I might have to turn it up, I'm afraid. You're not going to like this. That sounds good. Good. Yeah. I think I bought it in New York. Sona bé. Aquesta és Lucy, la Gibson Les Paul, que va ser de George Harrison i que està en el Museu de la Guitarra i que li han ensenyat a Eric Clapton. Així no és com entenia la tecnologia. Vosaltres direu, què mos estàs contant? És molt senzill d'entendre. Mireu, això és tecnologia. I això, que és l'amplificador, és tecnologia. I Eric Clapton són els mestres. Vosaltres dubteu que Eric Clapton en una caixa de puros, de fàries i 4 gometes no faria algo de música que valguera la pena escoltar? Clar. Vosaltres penseu que jo en eixa Gibson Les Paul faria música que valguera la pena escoltar? Seria com destripar un gat viu, no? Més o menys sonaria així. Doncs això és la tecnologia. En massa ocasions, músics aficionats, músics que en saben poc, pensen que en millor guitarra fan més bona música, i no és això. És sent més bon músic quan fem sonar millor les guitarres. És sent millors mestres quan traiem tot el partit a la tecnologia. La tecnologia sola no toca, la tecnologia sola no fa música, és en mans dels mestres. És cert que sense tecnologia tampoc faríem sonar la guitarra, però és d'eixa unió d'un gran músic i d'un gran instrument quan ix música. De fet, fa uns anys, això és una reacció meva, un autor molt reputat, Mitch Resnick, que treballa al MIT, a l'Institut de Tecnologia de Massachusetts, que és l'inventor de Scratch, que és un llenguatge d'edició, va escriure un article molt interessant que se titulava així, Pianos, no estéreos. Pels de menys de 40 anys, estéreos és com se deia antes els tocadiscos. Ara se diuen CDs o players de MP3, etc. La idea de Mitch Resnick és, a les escoles, als xiquets, donem-los instruments per a que facin música a ells. No donem-los tocadiscos per a que escolten la música que fan uns altres. I aquesta és la visió que jo vos vull transmetre de la tecnologia. Però bueno, anem per parts. M'agradaria avui contar-vos algunes coses. Primera, m'agradaria explicar-vos per què això del currículum és un problema retorsut, o retorsat, com diuen a Catalunya, retorsut. Al meu poble diuen retorsut. I no un problema senzill, que té una fàcil solució. En segon lloc, m'agradaria per què cal repensar, per quina raó estem així, és a dir, per què tenim la consciència de que cal repensar el currículum, per què compartim tantíssima gent la sensació de que l'escola actual no està responent a les demandes que fa la societat, en molts àmbits. En tercer lloc, m'agradaria parlar-vos d'una sèrie els he anomenat imaginaris educatius, d'ideals, de tendències o línies que atravessen
la investigació, el discurs, les jornades, els temes dels congressos que parlen de tecnologia educativa i educació i que parlen de currículum i educació. I finalment m'agradaria contar-vos breument el que he anomenat el costat fosc de la tecnologia educativa, aquella manera d'entendre-la que són estèreos, d'acord? I a vegades que no sonen ni massa bé, perquè la música no la tries tu, te la trien. Us pareix que comencem? Sí? Us avelleix? Se us ocorreix algun lloc millor on estar ara que ací? Ara? A mi no. Vinga, comencem. Abans m'ha fet un comentari que m'ha agradat molt perquè és el preludi d'esta història. El currículum, el que s'ensenya a les escoles, és un microcosmos. En el currículum d'un país pots veure diverses coses. Pots veure l'època en què està fet, però pots veure què és el que aquest país ha triat recordar del seu passat. El currículum no és la història, és la història que volem ensenyar als xiquets. Com mos contem a nosaltres mateixos, al passat, als membres nous de la comunitat. Però també és com entenem el present. És a dir, com analitzem i presentem la realitat social que els envolta als xiquets, a les xiquetes i als adolescents. I sobretot el currículum està prenyat de futur. El currículum és què aspirem a ser, què volem projectar, què volem ser en el futur. D'acord? Per tant, el currículum és un constructe social, està elaborat, és un producte d'enginyeria, on conflueixen molts interessos, on conflueixen molts grups, on hi ha que negociar moltes coses, i és un problema, el que els americans diuen, wicked, complicat, molt complicat. Hi ha dos tipus de problemes bàsics en planificació social. Un són els problemes mansos. Un problema manso és un problema que té una sèrie de característiques que ara explicaré. I també hi ha problemes wickeds, retorçuts, complicats. El currículum ho és un d'ells. Els problemes mansos, per exemple, mireu a la Wikipedia si voleu, els problemes mansos tenen les seguents característiques. Tenen un plantejament relativament ben definit i estable. Els problemes mansos s'estan quietos i tu pots analitzar-los i solucionar-los. Els problemes mansos tenen un punt final definitiu que és fàcil de conèixer. Tenim un criteri per a saber si s'ha solucionat o no. Si jo plantejo un problema com l'arrel quadrada d'un número, tinc criteris per a saber si l'he resolt bé o mal. Com? Elevant-lo al quadrat i si dona aquest número l'he resolt bé. Els problemes mansos, socials, econòmics, polítics, són fàcils d'entendre, de saber quan arribem a una solució. Els problemes mansos tenen una solució que es pot avaluar objectivament com a bona o roïna i pertanyen a una classe de problemes que se resolen de manera similar. Per tant, podem resoldre un problema manso aplicant les solucions d'aquesta classe de problemes mansos. També té solucions que poden ser assajades i si no és bé, ne proveu una altra i no passa res. El currículum, i quasi tot en educació, en economia, en política, en sociologia, són problemes retorçuts. No perquè siguin roïns o siguin malvats, sinó perquè no se deixen solucionar amb facilitat. Un problema retorçut té diverses característiques. La primera, moltes vegades no l'entenem en totes les seves dimensions fins que no provem una solució i normalment ens equivoquem. Un problema retorçut és que no tenen una regla de detenció. No sabem quan estan resolts. No estan resolts mai, en realitat. Un problema retorçut, aquestes solucions no són correctes o equivocades. No tenim un criteri per a saber si són bones o roïnes. Només si són millors o pitjors i, a més, segons per a qui. Un problema retorçut sol ser un problema que està al mig de grups d'interès molt diversos. Quan s'obri el meló del currículum, ja sabeu, l'expressió obrir el meló és reconèixer que no saps què te trobaràs dins. Quan s'obri el tema, el meló del currículum, el normal és que hi hagi una batalla campal entre matemàtics, filòsofs, associacions d'informàtics, grups polítics, associacions de pares, sindicats de mestres, associacions d'innovació. És a dir, és un problema que està situat al mig d'una confluència de persones que defensen tots els seus legítims interessos i que arribar a una solució satisfactòria per a tots és molt complicat. De fet, no mai s'aplega a una solució satisfactòria. Sempre hi ha intents de reforma, etc. Cada problema retorçut és essencialment nou i únic, perquè no s'estan quietos.
canvien, evolucionen. I finalment, l'última característica és que cada solució a un problema retorçut és una espècie de míssil que el tires i oblida't. És a dir, si no encertes, no hi ha una segona oportunitat de solucionar-lo. Tot això és planificació social. Però això és el que ens enfrontem tots els dies nosaltres quan entreu a classe. Hi ha una cosa que em dona molta ràbia, a part de la conferència, i és veure en amics que tenen formació científica, químics, matemàtics, físics, aquesta mirada de compassió quan ens miren els que ens dediquem a les ciències humanes i socials. Jo crec que creuen, inconscientment, que durant 25 segles de pensament tota la gent intel·ligent, cabal, lògica i sana s'ha dedicat a les ciències i tots els que ens hem dedicat a l'altre som una pila de tontos que no hem sabut avançar ni a Xina, que encara ens fem les mateixes preguntes que se feia Sòcrates i que les ciències humanes en el fons no han avançat gens i que ahir estem mirant-nos el melic i parlant de tonteries que ells no entenen però que nosaltres tampoc, etc. I me dona molta ràbia i es fa la següent reflexió, jo dic, és cert, som tontos, les ciències humanes, però podeu donar gràcies perquè si l'educació fos una ciència exacta, imagineu-vos el que hagués fet Hitler i el nazisme o que hagués fet els règims totalitaris. És a dir, si l'educació fos algo sota cavallo i rei, en el que no hi haguera marge d'error, no hi haguera graus de llibertat, possiblement viuríem baix una dictadura. Gràcies a Déu que l'educació no és una ciència, etc. Però des de luego la gent que ens dediquem a això no són especialment tontos. És que els problemes que vosaltres resoleu són especialment simples. Jo dic, tu imagina't que els teus malditos àtomos de magnesi els divendres no vulgueren combinar-se en els de sodi. Oi, per què dius això? Gràcies. I no ho entenen. Jo dic, els xiquets són aixina. O sigui, una cosa que el dilluns ix, el divendres no ix, en els mateixos nanos. Jo dic, ves al laboratori i imagina't que les teues substàncies tingueren caràcter i personalitat i història i que cada una tinguera un pare i una mare que potser han renyit el dia antes. O imagina't que el pare dels teus àtomos d'oxigen vingueren a renyir-te en tu. Entonces entren un poc en raó i diuen, bueno, vale, tinc faena, no? Els problemes que afrontem en ciències humanes són el que en planificació es diuen problemes retorçuts. Són complicats, hi ha molts interessos, hi ha moltes maneres de veure'ls, no tenim tota la informació. De fet, no se pot ni aconseguir tota la informació. Arriba un moment que intentar aconseguir més informació no t'aporta informació per a solucionar-lo, sinó que és redundant. I, bueno, un d'aquests problemes és el currículum. És més, en aquest país tenim molta experiència, perquè en tenim un nou cada 4 anys. Estem farts de reformes, contrarreformes, currículum, ara quito l'educació per a la ciutadania, ara torno a posar, ara més hores d'això, més hores d'allò, l'associació de filosofia diu no lleveu la filosofia, els informàtics diuen n'hi ha que ensenyar a programar ordenadors des dels 12 mesos, i aquest lío que tenim sempre, no? De fet, als polítics no els agrada obrir el meló del currículum, però ho tenen que fer perquè les bases ho volen i perquè cada partit polític fa la seva llei a la seva mida i reflexa els seus tics polítics, els seus tics ideològics, sempre en el currículum, que és una construcció social. Però després tenim nivells de concreció. Després la comunitat autònoma fa el que pot, el que li deixen i el que vol, i després a les escoles això ho concretem. És la diferència entre el currículum planificat i el currículum viscut, el currículum practicat, com a praxis. Però damunt els nostres alumnes aprenen el que es dona la gana, que és el resultat del currículum. Per tant, tenim molts graus de llibertat per a treballar ahí. Però per què cal repensar tot això del currículum a les escoles? El títol d'aquestes conferències. Jo crec que heu vist moltes conferències de gent molt bona, no sé, Sir Ken Robinson, per exemple, que ha escrit llibres molt divertits i molt interessants, molt amenos, o el gran Richard Gerber, té llibres molt interessants. Tots aquests autors vos plantegen com té que ser l'escola del demà, no? Inclús institucions públic-privades com Nesta en Anglaterra parlen d'aprendre d'experts, aprendre d'altres, aprendre fent, aprendre explorant, aprendre a través de la investigació, de la pràctica, de l'avaluació i aprendre a través de diversos entorns diferents.
Jo avui vos contaré algunes idees d'aquest home. A mi m'agrada molt. Ben Williamson és un sociòleg de l'educació de la Universitat de Stirling i ha escrit un llibre que vos recomano. A més és gratis, vos podeu baixar d'internet. Està en anglès, però jo vos recomanaria les conclusions, les planes finals. Algunes de les coses que diré estan allí ben explicades, no com les contaré jo avui. Se diu El futuro del currículum i el que fa este autor és analitzar 5 o 6 propostes d'escoles, quasi totes americanes, noves completament. Noves vol dir una entitat privada munta una escola i fa, als Estats Units ja sabeu que se pot fer, munta un currículum completament nou. Per exemple, i m'ha contat d'una escola a Nova York que treballen a través del joc. Este home conta l'exemple d'una escola que se dediquen a dissenyar videojocs, els alumnes, i dissenyant videojocs aprenen llenguatge, matemàtiques, socials, naturals, etc. Són escoles molt innovadores. I això m'ha tret una sèrie de característiques a les que jo he afegit algunes idees. Doncs tornem a fer-nos la pregunta, per què cal repensar l'escola? Abans he dit una cosa que no sé si esteu d'acord. Tots tenim certa consciència de que l'escola actual no s'acopla al món. Això ho podem traduir en coses més concretes? Sí. Hi ha un concepte, que és el concepte de societat de la informació. Pareix que en els últims 25, 30 anys, o 50, segons alguns autors, han canviat les coses. D'una societat basada en la producció i distribució de béns materials, la societat industrial, hem passat a una societat postindustrial on l'economia ha virat cap a la producció i distribució de béns immaterials. Encara hi ha producció de béns materials i necessitem menjar tots els dies i tal, però gran part del treball que es fa, gran part dels recursos que se dediquen i gran part de l'economia del sistema productiu estan dedicats a béns immaterials, a serveis. Tots nosaltres produïm una cosa intangible que es diu educació, que es compra, que es ven, que es critica, però que no es pot pesar ni medir en molta exactitud. Però ens dediquem a un sector econòmic que s'anomena serveis i molt relacionats en informació i comunicació. La societat de la informació, a més, s'ha definit, hi ha molts experts, té una sèrie de característiques. Ahir he posat mitja diapositiva perquè no intenteu llegir-la, està tallada. A la Wikipedia, Manuel Castells, en un llibre de fa uns anys, parlava de 10 característiques de la societat de la informació, bla, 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 llegiu-lo, molt interessant. Però aquesta societat de la informació ha donat lloc, al cap d'un cert temps, a un conjunt d'imaginaris col·lectius, compartits, a vegades suportats per interessos i institucions, molt ben difosos, que constitueixen el que podríem anomenar el discurs del currículum del segle XXI. Com té que ser l'escola? Entenem currículum en el sentit anglosaxó, és a dir, més enllà de contingut, sinó també activitat, també didàctica. Quines idees? La primera i més gran és que aquesta societat de la informació es basa en una economia del coneixement. Ens l'han venuda com una gran cosa, amb les màquines faran molt del treball material, com els robots a les fàbriques, etc. I els seres ens dedicarem a tasques més creatives, tindrem més temps lliure. Esto es mentira, evidentment, ningú va a pagar-nos el temps lliure. Ens han venut el tema de l'economia del coneixement com el sistema econòmic que està ja governant el món i que el governarà en el futur. I té algunes característiques un poc peculiars i problemàtiques. El primer, si llegiu informes sobre educació, un dels motius per a canviar l'educació és capacitar els nostres estudiants per a que siguin més competitius en una economia global. Jo no sé si quan un xiquet de 6 anys va a l'escola i ensenya a llegir i escriure, el mestre o la mestra té la sensació de que està fent el més competitiu en una economia global. Jo diria que no. Però és el discurs que ens venen els polítics. Recordeu la justificació de la LOMQE, aquella que van borrar perquè era tan extraordinàriament neoliberal i de dreta, i algo así como la educación es el elemento fundamental para la competitividad global del mundo, de España en el mundo, o algo así. Era esta idea. Esta idea traversa tots els gabinets i tots els grups d'influència que escriuen documents i llibres sobre el currículum i sobre l'educació del segle XXI. Per tant, és un dels imaginaris. Tenim que fer als nostres estudiants globalment competitius, perquè aniran a fer pràctiques al Perú,
aniran a donar classe els alumnes de magisteri a Berlín i se mouran en un món que s'ha reduït moltíssim, en un món molt pla, molt senzill, on és molt fàcil moure's. Bueno, hasta cierto punto. Segona gran idea. Han entrat nous agents a definir el currículum. Després veurem un exemple. Antes el currículum el definia l'Estat. Se suposa que eren els polítics que llegíem entre tots. Sin embargo, a través de diversos mecanismes, partenariats, assessorament, grups d'influència, fundacions, etc., cada vegada l'Estat està delegant més o, si voleu, des d'un punt de vista crític, deixant les funcions que tenia abans en mans d'iniciativa privada, que en moltes ocasions representen interessos molt concrets. Us he posat una imatge de la web de la Fundació de Bill i Melinda Gates. La Fundació Bill i Melinda Gates fa coses meravelloses com combatir la malària en Àfrica, però fa coses menys meravelloses com definir el currículum nord-americà dels pròxims 20 anys. Se diu Common Core i com el govern federal no té diners per fer aquestes coses, ho fa una fundació privada, posen centenars i milers de milions de dòlars per a definir aquest currículum. Se diu Common Core. I hi ha molta polèmica perquè els diferents estats dels Estats Units, alguns accepten aquest currículum i uns altres no. Els altres el rebutgen. Per diversos motius. Hi ha una espècie de rebuig d'ultradreta, de conservadors nord-americans que són aislacionistes i que no volen saber res del govern federal, que no se claven els seus assumptes, i hi ha un rebuig progressista que diu que això és arbitrari, que s'ho han inventat des de la Fundació Eixa i altres fundacions, com la de Walmart, la família Marton, i per tant no tenen res a veure en ells. Una altra idea que travessa tota la història és la xarxa. La xarxa és la metàfora de tot. De fet, vosaltres vos penseu com una xarxa d'escoles, diem que l'escola té que estar organitzada com una xarxa, que els docents formem part de xarxes i que ho treballem tot en xarxa. S'han acabat les jerarquies. L'estructura piramidal, jeràrquica de tota la vida, jefes, subjefes, tropa, s'ha acabat. Avui en dia la metàfora que ho explica tot, el coneixement, la distribució de béns, l'empresa del futur, les franquícies que acaben a la presó, tot són xarxes. És a dir, nodos connectats per lligams. 1000 vegades hauré defensat que les escoles no són illes, sinó que són nodes d'una xarxa. I que un problema que té una escola, segur que en aquesta xarxa hi ha 1000 escoles que l'han tingut i l'han solucionat. I que si ens parlarem més, ens reunirem més i intercanviarem més coses, les coses funcionarien millor. Per tant, la xarxa és un poc la metàfora de tot tipus d'institució, de tota estructura. Inclús se pensa el currículum com a producte de la xarxa. Es diu aprenentatge rizomàtic i és una cosa tan interessant com dir no hi ha programa d'esta assignatura. Anem a estudiar l'assignatura, no sé, algo que tingui d'actualitat, jo què sé, educació per a la ciutadania, que no n'hi ha, llegint el periòdic, mirant Facebook i mirant Twitter. I anem a estudiar els temes que isquen d'actualitat i anem a documentar-nos, a investigar i a treballar. Però qui marca el currículum no és un programa, sinó és l'actualitat, la realitat. Aquest currículum, sabeu, els rizomes són un tipus de planta, les canyes són rizomes, no? Tenen el tronc baix, etc. Són molt resistents a que les tallen i creixen seguint nutrients, humitat, etc. Per tant, el currículum rizomàtic el que fa és seguir els temes d'actualitat de la xarxa que té i aquells temes que interessen a diferents nodos d'aquesta xarxa. Bé, estic enrotllant. Un altre element clau, també m'haureu sentit parlar d'entorns personals d'aprenentatge, de fet vam editar en una companyia de Múrcia, Linda Castanyeda, un llibre sobre entorns personals d'aprenentatge, PLEs, eixa convicció que tenim de que el lloc de l'aprenentatge ja no és l'escola soles. El lloc de l'aprenentatge és qualsevol lloc en qualsevol moment. Que tenim que aprofitar les oportunitats que ens donen les noves tecnologies per a obrir les parets de l'escola, per a portar coses de fora a l'escola i per a mostrar fora a l'escola. I que tenim que trencar la diferència entre ara aprenc, ara jugo, ara disfruto, i utilitzant les noves tecnologies proposem en el tema dels PLEs que cada alumne desenvolupe aquesta competència d'aprendre a aprendre amb tecnologia. D'això li diem Personal Learning Environments, entorns personals d'aprenentatge. També parlem de la identitat, o també un tema que atravessa
tots aquests experiments i totes aquestes novetats sobre el currículum és el do-it-yourself identity, és a dir, construïs-te tu la teua pròpia identitat i construïs-la i reconstruïs-la constantment. Ja no hi ha identitats preestablertes. Això és molt postmodern, si voleu, però la mort dels grans discursos ha matat també la religió com a justificació de les coses, de l'Estat, de la política com a solució dels problemes de la gent, ha matat també les identitats estables. Antes uno estudiava per convertir-se en. Ara, avui en dia, uno, mitjançant l'estudi, el que fa és construir-se i reconstruir-se a si mateix. Per exemple, el discurs ara és emprenedors. Ser emprenedors. Hi ha un discurs progressista de l'emprenedor, que és el que ha dit Imma Marín, i hi ha un discurs més reaccionari de si no montes una empresa és que eres un perdedor en la vida. I per tant, el que vaig ensenyar-te és a muntar empreses i a ser competitiu i màrqueting i no sé què, i totes aquestes coses que val la pena aprendre perquè això se paga en un mercat de treball i no tonteries sobre qui eres, on vas i si te realitzes la vida i si la teva actitud és mindful. Bueno, competències versus sabers clàssics. Els sabers clàssics, les disciplines, han retrocedit en el currículum actual i ens plantegem treballar per projectes, treballar per problemes, trencar les barreres entre les assignatures. Sempre diem que els problemes no estan en una assignatura o una altra. Sempre diem que el món no té assignatures. Les assignatures és una cosa que ens hem inventat per ensenyar coses, no? Entre nosaltres, serà molt difícil que si les comissions d'experts que se reuneixen per fer el currículum són o matemàtics o filòsofs que tenen una identitat d'una assignatura, se carreguen les assignatures. Per més que els jesuïtes estiguen intentant-ho a Catalunya i per més que en algun currículum en Finlàndia, etc., estiguen jugant en la idea de llevar les assignatures, fer agrupaments més grans que l'assignatura per a que ningú ho considere seu i per a que ahir col·laboren i s'ajunten profes de diferents taranars i backgrounds. La competència per excel·lència del segle XXI és aprendre a aprendre. Per què? Perquè si tenim alguna cosa que és constant, és el canvi. No hi ha res constant. Vivim una societat líquida, fluida, en la que totes les coses canvien. Els llocs de treball, ens diuen, els llocs de treball que hi ha ara d'ací 20 anys no existiran. O estem educant una generació que farà una faena que encara no s'ha inventat. Per tant, ens tenim que dotar d'una bona base i damunt d'ella competències i qualitats per a construir-se i reconstruir-se en ells mateixos utilitzant els recursos i, per tant, ensenyar a aprendre per un mateix és una qualitat o una competència absolutament fonamental. Tot el discurs d'entorns personals d'aprenentatge també es munta alrededor de la competència a aprendre amb tecnologia. Finalment, dos o tres tendències més i acabo. Hi ha una altra, personalització. Els americans diuen la fi del one size fit all, és a dir, una talla es va bé a tots. No, les persones són diferents, tenim tot un discurs de la diversitat. Este és funcional, no social, econòmica, ètnica, sinó els xiquets i les xiquetes aprenen de diferents maneres. Per tant, tenim que acoplar-nos a com aprenen si es posem al centre de l'educació. Per tant, el discurs més heavy, que després criticaré, és utilitzem la tecnologia per a personalitzar els ritmes, el tamany, el tipus d'informació que presentem, com avaluem, etc. De tal manera que tu, en una classe, en el futur pot ser que estigues a les 9 del matí i hi hagi un xiquet aprenent matemàtiques perquè a les 9 li va millor i al costat un altre que està fent socials perquè socials a les 9 li va millor. I un farà un problema de fraccions utilitzant números i ratlles i un altre estarà dividint pizza o tartes en un joc de simulació perquè per entendre les fraccions li va millor això. Això ens han promès que és impossible que un mestre ho faci, n'hi ha que crear molts recursos, conèixer molt, els alumnes estan molt damunt, ens han promès que ho farà la tecnologia. Jo no me les acabo de creure, aquestes promeses, basades en Big Data o Learning Analytics, en calcular sempre rutes òptimes en funció de rendiment anterior dels alumnes i d'experiència en models d'alumnes similars. Després ho explico un poc més, si voleu. Però és un tema pelut perquè vindran les editorials a vendre-nos això, d'ací poc. El joc, què vaig a dir? Aprendre comença a pensar-se com una activitat, una de les quals característiques té que ser motivadora intrínsecament i divertida, i si una activitat no és divertida, no mereix estar a l'escola, cada vegada comencem a pensar més així, front a l'escola tradicional en la que no hi havia més remei, lo siento,
papá trabaja y tampoc li agrada, i tu vas a l'escola, tampoc t'agrada i t'aguantes. És a dir, mireu en el cine les reaccions dels xiquets i les xiquetes a l'escola. En el cine sempre pinten l'escola com l'equivalent al treball adult, no el lloc on el crio vol anar perquè se diverteix, perquè se troben els amics i perquè està hasta el monyo dels pares i de la PlayStation i de casa. L'escola sempre és el lloc desagradable de treball. Bé, en el currículum es comença, en la teoria del currículum comença a plantejar-se que una condició d'una activitat didàctica és que sigui lúdica, que sigui divertida. Ja no s'admet aquesta manera d'entendre l'educació com a seriositat, rigor, ordre i avorriment, i no hi ha més huevos. Un parell més. Comencem, i fa un rato ho parlàvem fora, a veure nous espais educatius o reivindicacions de nous espais educatius. L'altre dia es contava una cosa. He rebut un mail d'un comercial d'una fàbrica de mobles escolars convidant-me a tindre una reunió i a xerrar i a fer coses. L'altre dia estava en Bilbao donant una xerrada i vaig cometre la imprudència de preguntar en públic per què el mobiliari escolar tenia aquest color. És a dir, quin estudi, quina autoritat dictar que aquest color era ideal per aprendre. Era ideal per limpiar-se i no embrutar-se i durar anys? És que tampoc, no ho sé. Per què són d'aquest color? Total que jo, ahir emocionat, parlant com ara, i de sobte s'alça un senyor de la sala, s'alça no, al Salvas diu, escolta, puc parlar? I diu, sí, claro, jo venc mobiliari escolar i te diré per què són d'aquest color verd. Cuidao, no? I diu, perquè l'administració educativa, quan trau un concurs, es demana d'aquest color. Va desmuntar, claro. Després navegues per internet mirant mobles i moltes empreses, el catàleg que tenen a internet de mobles escolars són d'aquest color. Bueno, en resumides cuentas, s'està repensant els espais d'aprenentatge i no el color dels mobles, sinó quins mobles, com els agrupem, com els organitzem, com trenquem els muros d'unes aules que només serveixen ara mateix per una o dues coses i com lo sociomaterial influeix en lo mental i en les coses que fem. Vull dir, com el mobiliari i com el tenim afavoreix alguns tipus d'activitat i alguns tipus d'aprenentatge i n'impedeix uns altres, o es fa molt més difícils. I el color, els espais flexibles i altres llocs i altres espais alternatius són una de les tendències que avui en dia se detecta. Les fotos que esteu veient són d'una exposició, no, d'una conferència que hi haurà en el Media Lab Prado fa d'ací uns dies, en Madrid. Si algú vol anar, només cal apuntar-se i ja està. I aquesta és l'última tendència que us volia contar. TIC per tot. És a dir, les noves tecnologies són omnipresents. No són una aula informàtica. L'aula informàtica és el lloc on a l'escola tanquem els ordenadors perquè per les nits no s'escapen i ens estrangulen en el llit. És a dir, tanquem els ordenadors perquè no molesten en les classes i per reunir allà tots els alumnes, donar-los la classe de com se manejen els ordenadors i treure'ls. Les aules informàtiques estan pensades per informàtics als que es preocupa més que no se trenquen els cables que els alumnes aprenguen. És més, els ordenadors fins fa poc no estaven dissenyats pensant en xiquets, i són armatostes molt avorrits, molt poc trastejables. Comencen a haver, i en el tema dels tablets hem donat un salto qualitatiu gran. El tablet és un dispositiu tàctil, tocable, no és la màquina d'escriure en un caixó de taronges d'una tele dalt, que és l'ordenador tradicional. És una cosa que la pots donar a un xiquet menut i quan te dones compte ja està fent coses i no l'ha trencat i se ho està passant bé i allí ixen sonidos, ixen imatges, hi ha jocs, etc. Ben utilitzats. TIC per a tot. TIC per a tot vol dir que les TIC són una competència, la competència digital, són una eina didàctica nostra per ensenyar coses, són també l'entorn on ensenyem coses, ensenyem matemàtiques en un programa que està en una universitat, en un no sé què, en un entorn via web, etc. Per tant, és el context que ens rodeja a l'hora d'ensenyar, i inclús és una eina de gestió de l'aprenentatge, una eina per a mantenir els registres del que fem, del que no fem, etc. Això té alguna perspectiva perillosa. Per tant, si me permetiu, Star Wars
en quan tinguem pacto entre los Picapiedra, Pedro i Pablo, tindrem una batalla pel currículum. El PSOE ha dit que d'entrada la LOMCE no la derogue, fins que no hi hagi acord sobre una altra llei. Jo vaig predir que en l'any 2025 no hi hauria acord sobre ninguna llei, perquè no pot haver acord sobre una llei educativa nova. Algú té que dir exercir poder, suposo. Però assistirem en breu a una batalla sobre quantes hores, de quantes assignatures, de quantes històries. I no hi ha ninguna posició innocent davant del currículum. Tots arrimen a l'escola a la seva sardina. I quan algú diu seria bo que hi haguera més història en el currículum, tu diré, tu què dones? Història. Però és que els demés també. No hi ha ningú bo, així. Tots són bons, en realitat. I l'historiador honradament creu que hi ha que saber més història per entendre el món. Jo també ho crec. I que hi ha poca història al currículum, possiblement. Voleu un exemple de currículum? El passaré molt a pressa perquè és tard. Però si voleu mirar aquestes tendències i algunes més en un exemple concret, us proposo que a través de la web entreu en un lloc que es diu Partnership for 21 Century Learning. És això, partenariat per a l'aprenentatge del segle XXI. L'adreça és p21.org, molt senzill de trobar. I aquesta gent han elaborat un marc, un framework de destreses, coneixements, expertise, que els estudiants deuen dominar per a tindre èxit en el treball i en la vida, i és un mix de continguts, de coneixement, de destreses específiques, expertise, que és ser experts en alguna cosa, i finalment d'alfabetitzacions. L'alfabetització no confundir amb la competència, és un concepte, competència és europeu, o més europeu, alfabetització, la iterasis, seria més americà. El framework for el 21 Century Learning, etc., té esta forma, i deixeu-me que us explico les diferents parts. Mireu, la part de baix verda, deixa, són les assignatures tradicionals del currículum, perquè aquesta gent són bons i no volen trencar res. Volen a lo que n'hi ha afegir coses i canviar algunes de les que n'hi ha. Per tant, els key subjects són les assignatures de tota la vida. I què proposen? Proposen anglès, llengua, idioma estrangera, art, matemàtica, el de sempre, però volen dins en el currículum afegir aquests temes com a contingut. Consciència global, és a dir, en ciències naturals estudiem problemes globals, en història estudiem coses globals, és a dir, en lloc de centrar-nos en el país, en algun moment del currículum pensem que tots viatgem en el planeta Tierra i que el futur de tots depèn de bla, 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 etc. Consciència global. No vaig a explicar-les perquè és un rotllo, però alfabetització financera, econòmica, de negocis i empresarial. Alfabetització cívica, sigui el que sigui. Educació per a la salut i alfabetització medioambiental. D'acord? És a dir, alfabetització en temes ecològics, el planeta, etc. Molt bé. La segona part, que no és llegit des d'ahir baix, segurament, on diu aprenentatge i destreses d'innovació, les 4 Cs, són estos 4. Això travessa el currículum. Són creativitat i innovació, pensament crític i resolució de problemes, comunicació i col·laboració, i l'última és col·laboració. La 4 C, estava buscant. Perdó. I col·laboració. A més, proposen una secció d'habilitats en informació, mitjans i tecnologia, que seria l'alfabetització informacional, la mediàtica en l'ús dels mitjans, l'alfabetització en tecnologies de la informació i la comunicació i punt. I finalment, el que ells anomenen destreses personals i de vida, i professionals. Així posen coses més etèries, com per exemple flexibilitat i adaptabilitat, iniciativa i autonomia, habilitats socials i transculturals i productivitat i rendició de comptes. Penseu que ells estan posant temes i habilitats i destreses que són transversals al currículum, d'acord? I que reflexen prou bé algunes de les tendències que vos he dit abans. Deixeu-me que dono 2 passos més. I lideratge i responsabilitat.
El primer és este. Tot això estava estupendo, però qui ho paga? Ja sabeu que seguir la pasta és una manera d'averiguar què hi ha darrere. Bueno, doncs tenen una sèrie de Platinum Members formats per Lego, Pearson, venedor de llibres, tecnologia i tal, i el Walt Disney, per exemple, i Ford. Gold Members, és a dir, menys pasta, teniu coses com Fisher-Price, Crayola, National Board, que no sé el que és, i alguna altra empresa més. I finalment, els Basic Level Members, teniu la PBS, que és la televisió pública americana, Apple, Intel, que rates, no? Pfizer, NEA, que és la National Educational Association, i la National Speech and Debate Association, que no sé tampoc molt bé què són. Ah, sí, i Cengage. Cengage és una empresa també de tecnologia educativa i de llibres de text electrònics. Aquestes empreses estan impulsant un projecte que està intentant influir en els governadors i en els parlaments, en els senats de cada estat dels Estats Units per a que incorporen aquests temes. I què fan? Publiquen documents, fan formació del professorat, fan unitats didàctiques, envien materials, fan el que els americans diuen advocacy, és a dir, promouen el seu currículum per a que atravessi tot aquest tipus de temes. De fet, l'altre dia, curiosament, me vaig trobar analitzant l'estratègia que estan utilitzant l'Associació Americana de Profes d'Informàtica per a incloure el pensament computacional i la programació d'ordinadors dins del currículum. Una de les estratègies, un dels objectius que tenien era influir en P21 per a que inclogueren el pensament computacional dins del P21 i les característiques, etc. Molt bé, aquesta gent estan intentant crear el currículum del segle XXI. Ho aconseguiran? Influeixen, i força ne fan molta, i produeixen una quantitat de llibres, de manuals, de coses enorme. I el que estan fent no és que el seu paquet s'aprove, sinó estan influint en el que s'aprova als diferents estats i en el Common Core i en el que se fa en altres països. Estan creant un lobby per a crear opinió. En Espanya no passa el mateix perquè els rics d'ací ni siquiera se gasten la pasta en aquestes coses, se les gasten en les altres. Però sí tenim en tecnologia la Fundació Telefònica, que molt de projecte, té prèmits, té llibres, té històries que està influint en com i de quina manera utilitzem la tecnologia en les escoles. En el fons li interessa, perquè a més estan obligats les telcos per llei a gastar-se un percentatge en la fundació, en una fundació que fa estudis i fa altres coses. I tenim alguna altra iniciativa públic-privada que se'ns ven, sobretot des de la dreta, com a gran solució, interessos públics i privats col·laborant per a definir coses en educació i per a facilitar estudis, etc. Cura amb la tecnologia educativa i amb el costat fos de la tecnologia educativa. Ara vaig a posar-me dramàtic. Deixeu-me que begue un trago d'aigua. Això ho coneixeu, no? El model Samir o Samir, com se digui, és un model molt senzill que explica 4 maneres bàsiques d'utilitzar la tecnologia a l'escola. De baix cap a dalt són substitució, és a dir, posem tecnologia en lloc d'una altra cosa però no canviem l'activitat i per tant els resultats tendeixen a ser el mateix. Augment, fem més en tecnologia, modificació, fem un xicotet canvi en l'activitat i finalment redefinició. Amb tecnologia fem aquelles coses que no podríem fer sense tecnologia i per tant diguem que la més, no la més innovadora, però sí la més efectiva és l'última. Això ho podeu buscar per internet, és superfàcil. No penseu que són estadis en els que està un mestre i que jo, que gasto molt la tecnologia, estic tot el dia fent redefinicions de coses. Qualsevol activitat té elements de tot i qualsevol profe fa elements de tot. I és bo fer-ho, a més. Molt bé. Sin embargo, la tecnologia educativa que disfrutem ara té algunes característiques. Jo les he titulat això, antiinnovació tecnodidàctica. Deixeu-me que vos ensenyi algunes quantes. Primera, les TIC són un gran mercat de diners. Als Estats Units, on se compta tot, l'any passat va moure entre 1 i 2 bilions de dòlars americans. Els bilions americans són més menuts. Però entre 1 i 2 bilions de dòlars. Per tant, hi ha molt d'interès en quina tecnologia s'emplea en les escoles. I ara és quan jo faig la xicoteta estadística. Per favor, alceu el braç tots els que no teniu pissarra digital en l'aula.
Els que no la teniu, per favor, de les primeres files, gireu-vos i mireu els que hi ha darrere. Alceu-lo, alceu-lo. Vos pareix molta gent o poca gent? He dit els que no. En un moment determinat, a la nostra administració pública, als nostres caps, se'ns va vendre la idea de que les pissarres digitals ensenyaven soles. Motivaven a los niños. Tus clases eran más interactivas. Les editorials ens donaven PowerPoints per posar-los allí. Ja ens hem donat compte de que no, de que allò és com la guitarra d'Eric Clapton, que com si tu no la fas sonar, la pissarra no ensenya sola. És més, perdoneu, vas moltes vegades a les escoles i les pissarres estan impolutes, blanquíssimes. I dius, no, és que no les deixem tocar als xiquets. I dius, me quito el sombrero ja del todo. La pissarra digital és un exemple d'una d'aquestes il·lusions que ens han venut i que l'administració educativa, les escoles, els pares, etc., hem comprat. Mercat educatiu. Això està gravant en vídeo? Xicos, me dan igual. Fa uns quants anys vaig anar a l'IT World Edu de Barcelona, que és una fira on junten venedors de tecnologia i mestres. I me van contar dinant una anècdota que m'ha fet molta gràcia. M'ha fet tanta gràcia que me recordo d'ella, i és que llàstima que no vingueres a ir a les conferències d'ahir, perquè va estar la presidenta de certa companyia molt coneguda de pissarres digitals, però avui de matí se n'ha anat en el seu avió privat. I jo dic, hòstia, se veu que se'n venen moltes pissarres, perquè que aquesta senyora vingui del Canadà, ja he dit el país, vingui del Canadà en un avió privat seu de la companyia i se'n vagi, és molta pasta. Guanyen molts diners, hi ha molta pasta, per tant, hi ha molta gent empenyada en convencer-nos de coses. Per exemple, que les pissarres són bones i en tota aula que no tingui una pissarra digital interactiva no és digna d'aquest nom i tu eres un atrasat i un cavernícola i tot el demés. Mireu, no. Els estudis sobre les pissarres digitals que s'han fet, empírics, demostren que el 90% del professorat, sobretot en secundària, és com si gastara una pantalla en un PowerPoint. La gasten per projectar coses. Els alumnes no deixen mai a tocar res i no s'utilitzen els elements interactius més enllà de ratllar, escriure un poc i passar la diapositiva. Pero han servido para vender libros. Ahí voy. Ahora viene la segunda. Libros y más cosas. No, pizarras y más cosas. Segunda. Quan mirem estos documents, el Horizon Report i coses així, uno se pregunta, vale, grupo d'expertos, això que m'estàs contant són tendències reals que veus en escoles reals, innovadores, o són modes, o resulta que són interessos i el que has fet és deixar-te influir per les notes de premsa, per la literatura gris, pels estudis fets per departaments universitaris cobrant bona pasta que troben que les pizarres ensenyen a soles i que els tablets són la releche. És això el que estem venent? Sospitem sempre d'aquestes coses, d'acord? Anem avant i tornarem arrere. És que... Esto es lo que tú decías. La primera tanda de llibres molts han venut en les pissarres, però és que la segona molts estan venent en els tablets. Per què vull un tablet per a veure un llibre de text de tota la vida? Ho sent molt, però les editorials no han invertit €1 en fer una cosa anomenada llibre de text digital. El que han fet és digitalitzar el que ja tenien. I quan parles en les editorials no mos deixen molt bé els mestres. Quan parles de les editorials mos diu, sí, ja ho vam intentar. I saps el que va passar? Que no en van vendre ni uno. Quan vam anar a l'escola ens van dir a mi deixa de projectes i d'històries, tu dona'm les activitats d'ampliació, les de recuperació, el solucionari, els esquemes, els PowerPoints per la pissarra digital, el no sé què, el tablet i a més vull un vale pel Corte Inglés. No ens equivoquem, com a col·lectiu els mestres no som els que impulsem la innovació didàctica ni la innovació didàctica en tecnologia educativa considerats grupalment. Hi ha escoles que fan coses fabuloses, però nosaltres que no tant. Tornem arrere. Un altre problema que tenim és la mentalitat, i acabarem ja, el que s'anomena el solucionisme tecnològic. Què és solucionisme tecnològic? És una mentalitat que trobareu molt en la gent de la meva corda, la gent de tecnologia educativa, que bàsicament consisteix en, donat un problema, el hambre en el mundo, el calentament global, la pobresa,
Fem una app de mòbil i el solucionarem. Vos pareixerà ridícul, però és que són així de ridículs. Però entremig hi ha gent molt lista. Coneixeu Uber? Això és xarxa, treball col·laboratiu, autònoms, sigues amo del teu treball, i què estan fent? Se carreguen tot el sistema de transport públic dels taxis, fan cobrar una misèria, no hi ha assegurances i estan donant una pitjor qualitat. I el tio d'Uber s'ha forrat. Això passa en Silicon Valley. Hi ha una mentalitat molt gran de que qualsevol problema se pot solucionar fent una aplicació informàtica que el solucione. Cuidao, perquè te diran que ensenyar, aprendre o avaluar o medir alguna cosa se fa amb un programa que tu l'únic que tens que fer és posar-lo en mans dels alumnes i ells allí ja ho faran tot. Això és solucionisme tecnològic. Mos oblidem de la història. Això són les màquines d'ensenyar de Skinner. Això són dels anys 50 i no hi ha ni tecnologia elèctrica pràcticament. Això és estímulo-respuesta. Skinner, després d'entrenar uns coloms a jugar a ping-pong, va fer això per ensenyar a persones respostes exactes a preguntes discretes. I en això volia ensenyar matemàtiques, estadística i qualsevol disciplina. Se diu màquina d'ensenyar, se diu conductisme i és el que està tornant ara en format colorins, en els tablets, en les pissarres digitals i en la tecnologia educativa. Silicon Valley està tornant a aquest tipus de coses. I està tornant perquè ignora la història de l'educació, ignora la història de la pedagogia. TIC i màrqueting educatiu. En moltes ocasions veureu anuncis molt bonicos. Hi ha una revista que a mi m'agrada, se diu Educació 3.0, la coneixeu? És una mescla rara, perquè no rara, és una mescla normal. Hi ha articles interessants, d'experiències d'escoles molt xules, però al costat el que hi ha és molta propaganda, que és de lo que viuen. I el que hi ha també és molta publicitat d'escoles que venen, com un dels seus valors afegits, la seva modernitat tecnològica. Escoles que veus en la portada, xiquets en un uniforme, normalment del mateix sexe, que estan jugant en robots i en coses molt modernes i molt xulos. Són o xiquets o xiquetes, però junts quasi mai. Aquest tipus d'escoles que tots coneixeu. Aleshores, ojito, quan la tecnologia s'emplea com a màrqueting. És més, hi ha una editorial de llibres de text que té esta plana web. L'altre dia vaig quedar a quadros. Robots educatius per a ments curioses. Si algú sap quina editorial és, no ho digueu. He tapat el nom perquè no vull fer criticar-la en públic. Deixeu-me que vos ensenyo els preus. El més barat es comença en 99 euros, que són els accessoris, no, perdó. El més barat es comença en 179 en 99 euros, se diu Dash. I ahí tens Dash i Dot, i ahí teniu el Wonder Pack, que és el segon i el tercer, més o menys. Estem utilitzant la tecnologia en moltes ocasions, venent aquest tipus de productes per a fer pasta. I aquests emprenedors mos enganyen massa vegades, d'acord? Un tablet és una càmera de fotos, una càmera de vídeo, un televisor, una gravadora de lo que sigui, un dispositiu per entrar a internet, una eina multiús, multipropòsit, que se pot utilitzar per a moltes coses. L'única que jo no utilitzaria és per a llegir llibres de text. El llibre de text en paper de tota la vida, si el gasteu, ja està bé en paper. Certa editorial que paga estudis a algunes universitats, bueno, a unes no, a l'Autònoma de Barcelona, no en paga ningú més, ha fet alguns estudis sobre el nivell d'acceptació dels e-books, dels llibres de text electrònics, entre els mestres. I la veritat és que els resultats a mi me van deixar molt preocupats. Van entrevistar com a 14.000 mestres online i tota la història, i sabeu quina era la característica dels e-books més destacable o que més es va agradar als mestres entrevistats? Especulem. Els colors, l'animació, els vídeos, la interactivitat, que se connecten a recursos d'internet, que se poden fer coses en ells. Que se pot llegir a fosques, molt bé. No, que els exercicis se corregeixen sols. Clar, dius, a veure, corregir llibretes no facis de gràcia, n'hi ha que fer-ho, etc. O corregir altre tipus de coses, però tenim que fer-los comprar als pares tablets perquè els exercicis se corregisquen sols. És més, el mercat de text és un mercat molt divertit. Qui tria no paga. Triem els mestres o l'escola, paguen els pares. Podríem fer al revés. Els pares podien triar quin llibre volen i ho pagarem els mestres.
els de tota la classe. Tu vols treballar llibres de text, pagues llibres de tots, o que es compren a l'escola. I tenim una falsa solució, que és que els pagui l'administració. És una falsa solució. És per seguir treballant en llibres de text. Això, potser algú s'ofèn. Con tot el carinyo, 10 anys de llibre de text és la teva desprofessionalització definitiva. Si no fas altra cosa que llibre de text, als 10 anys ja no saps res de dissenyar activitats didàctiques, de pensar avaluació, de pensar coses lúdiques, divertides i jocs, i d'ensenyar el que els xiquets aprenguen. El llibre de text són drogues a la porta del col·legi. Són drogues a la porta del col·legi, al col·legi van els mestres. Claro, diu, per què vaig a fer jo activitats si ja me les donen fetes? Si ja està el calendari fet, si ja està el currículum, per què vaig a llegir-me el BOE? Vos sorprendria la quantitat de llibres de text aprovats que se gasten que no responen al currículum que hi ha en el BOE. Se deixen temes, ne posen altres que no n'hi ha. Els traten fatal. Comproveu això. Ho dic perquè sou una banda de gent que en lloc d'estar prenent cerveses a les 8:30 esteu així i esteu preguntant-vos què té que ensenyar l'escola del futur. Sou molt raros. Perdoneu-me, però sou molt raros. Clar, aquestes coses les dius en un altre context i la gent s'enfada perquè s'estàs insultant. Bueno, acabem. Futur distòpic. Prepareu-vos per a una cosa que ara fa risa. En el futur no molt llunyà, els llibres llegiran els alumnes. Penseu que els alumnes llegeixen llibres? No. Els llibres llegiran els alumnes. Quan gastem un llibre de text o qualsevol material, cada clic se guarda en algun lloc. El temps entre 2 clics se guarda. La pàgina on fas clic se guarda. La teva resposta a una pregunta de 4 alternatives se guarda. La teva resposta a un text se guarda. I tot això genera una enorme quantitat de dades vinculada a una persona, a un xiquet, en temps i lloc. Pots saber si està fent-ho en casa, si està fent-ho en l'escola, segons el número IP des d'on entra. En totes aquestes dades, els experts en Big Data, grans quantitats de dades, creuen que poden estudiar patrons òptims d'aprenentatge i treure conclusions per a oferir als lectors allò que necessiten. És dir, el que ha fet Twitter fa 15 dies, en lloc de llegir el teu timeline tal com ve, en funció de què coses llegis més, te trau els tuits d'aixòs que llegen més. De tal manera que, igual que Facebook, no vos trau tots els vostres contactes el que diuen, sinó aquells que llegiu més, hi ha un algoritme que optimitza i te dona satisfacció de l'usuari, te dona una visió de la realitat en funció dels teus gustos previos. Heu comprat en Amazon. En Amazon fa molts anys que ho gasten, en molt d'èxit. Diu, la gente que compró este libro també ha comprat estos. I dius, 19 euros envío gratuito i el llibre val 18,90. Me cago en la mar. Dius, pues va, ne compraré este de 15 més i així és més barat perquè no me cobren els 3,5 euros i tal. I venen llibres. Bueno, en Amazon hi ha un algoritme que mira el que mirem tots i que quan uno compra un llibre o quan uno mira un llibre li suggereix què coses, a més d'aquest llibre, han mirat la majoria dels usuaris. Aquest tipus d'algoritmes s'està empleant en molts llocs. Vos contaré un exemple que vos posarà els pèls de punta. La Generalitat Valenciana, la Conselleria de Sanitat, utilitza algoritmes d'ajuda a les receptes als metges. En la premsa, busqueu en el Levante si voleu, els metges que traten el reumatisme, reumatòlogos, s'han queixat de que si ells diagnostiquen un pacient amb reumatologia, el sistema d'apoyo a la recepta no els deixa recetar-los certs calmants que es vindrien molt bé. I hi ha alguns metges que han vist el tema i què fan? Diagnostiquen mal en el sistema a un malalt per poder-li recetar els medicaments que ell com a metge sap perfectament que li van bé. Quan la Conselleria de la Sanitat li van preguntar per què fer això, va dir, mos hem estalviat 5 milions d'euros en medicaments en 3 anys. Això vol dir que el tema del Big Data, Learning Analytics, no és qüestió de que vosaltres trieu si voleu gastar o no. És que ja ho estan gastant en nosaltres. Quan un metge ens receta alguna cosa, ja està utilitzant un sistema d'estos de dades que permet estalviar i que optimitza coses. Ja li deixen les opcions que el sistema li diu, utilitzant algoritmes, d'acord? Per tant, ojito en el govern per les dades. Utilitzen un mecanisme que és acollonant, que és
te presenten dades. El 14% de los maestros españoles nunca no sé què. I dius, i què? És com PISA. Tots els anys, quan eix PISA, que és cada 4 anys, no? O cada 2. No ho sé. No sé perquè així, com no tenien pasta, no van participar en els últims PISA més enllà del que el govern va pagar. L'autonòmic no va pagar. Quan eix PISA, la premsa diu España está 20 puntos por debajo de la media de Europa en matemáticas. I la gent diu, que desastre, això és un desgavell i tot això. Ningú diu 20 puntos sobre quan. Ho sabeu sobre quan? 500. 20 punts sobre 500 és una diferència estadísticament no significativa. És a dir, estem igual que la mitjana europea. M'ho acabo d'inventar jo, este dato. Però el que vull dir és que la premsa magnifica certes coses per a transmetre el missatge que volem. Està mal dir-ho, però l'anterior ministre Wert tenia com a objectiu del ministeri quedar millor en PISA. No en tenia altre objectiu. I per això només se li ocorreix fer unes revàlides consistents en 500 preguntes i una redacció. És al·lucinant. Sabeu el que me diu PISA? Problemes de pensar, no coneixements. Si en PISA preguntaren la llista de reis godos en Espanya o danesos, seríem els amos segurament, perquè el nostre currículum està basat en això, no en pensar, no en recalcular l'IVA d'una factura quan hi ha un producte menys. El que vull dir en tot això és que la fascinació per les dades, per comptar, per els números, justifiquen decisions polítiques en moltes ocasions. Les dades no mai són neutres, sempre algú ha decidit medir alguna cosa i ha decidit com se medeix això algo i ha decidit agrupar les dades i això és el que es fa en Learning Analytics, d'acord? Ojito en aquest tema. Hi ha una escena molt xula de la Guerra de les Galàxies, jo és que sóc molt vell, tot això de Gopher i de Webb, Gopher ningú ha sentit parlar ja del tema, ja ho heu vist. Jordi Adell no és expert, és vell. Hi ha una escena de la Guerra de les Galàxies on Darth Vader, que és un malo encantador, li diu al jefe de la història, com se diu, l'esfera de la muerte, no estigui vostè massa satisfet d'aquest terror tecnològic que ha construït. El que vol dir Darth Vader és, jo la força, això sí que és important, no la tecnologia i tal. Bueno, el meu missatge és este, no estiguem massa satisfets del terror tecnològic que pot ser l'educació. No anem pel camí fàcil. El camí fàcil és que les editorials te posaran al tablet els llibres de text, l'avaluació, les pràctiques de les preguntes de la revàlida, si es deixem, i te ho faran tot. Per un mòdico precio, que pagaran els pares o pagarà l'Estat, etc. Els xiquets aprendran el que tenen que aprendre, que és a fer exàmens. És el que els americans diuen el teaching to the test. Ensenyar perquè aproven la prova. I a nosaltres ens intensificaran la feina cada dia. Més alumnes, més responsabilitats, més papers i ens demanaran més responsabilitats. Aquests tablets tan bonicos que guarden tots els clics, vosaltres quan penseu que costa agrupar els clics d'una aula? I treure conclusions sobre el bon mestre o el mal mestre que eres i correlacionar-los en els resultats de les revàlides dels teus alumnes. Hi ha països que tenen iniciativa de pay per rendiment, és a dir, part del teu sou com a mestre depèn dels resultats en proves estandarditzades dels teus alumnes. Així és com aconsegueixen el teaching to the test, l'ensenyar perquè passes la prova. I tot això no ho podríem fer sense molta tecnologia. Ojito en el cavall de Troia. I el cavall de Troia és, ja sabeu, no? Timeo Danaos et dona ferentes, teme a los griegos aunque te traigan regalos. Hi ha vegades que uns llibres de text molt xulos, molt electrònics, molt de plataforma, acaben guardant dades que faran que te pengen a tu en aquestes dades. Cuidadín. Però bueno, per acabar, no m'agradaria acabar en una imatge tan absolutament negativa. Deixeu-me que us presento un arcoiris, perquè després de la tempestat viene la calma, després de la pluja és l'arcoiris, i la tecnologia se pot emplear per a fer coses meravelloses. Avui m'he centrat en la part fosca. Veniu a una altra xerrada meua i contaré la part bona. Però hi ha alumnes i professors fent coses absolutament meravelloses. Està arribant cultura, està arribant coneixement a llocs que antes sense la tecnologia no aplegaria. I hi ha gent que està fent coses molt creatives, molt artístiques, molt motivadores, de joc, etc., utilitzant la tecnologia. I sabeu què és el que necessitem? Imaginació.
el que necessitem és no deixar-nos influir per qui vol fer negoci en aquestes coses i aplicar el que ja sabem, no oblidar aquesta saviesa de mestre i de mestra que tenim adquirida durant anys. No oblidar que el centre de l'atenció nostra, el centre de la nostra escola són els xiquets i les xiquetes i que moltes vegades no cal fer molta rúbrica, que és la navalla suïssa de l'avaluació, sinó prou mirar les cares de la gent. Imma Marín ens ha ensenyat les cares d'alguns alumnes. De vegades una cara diu més que 1000 rúbriques. En ocasions pareix que en nom de la tecnologia i de la modernitat i de la innovació oblidem el sentit comú. La meva reivindicació és no oblidem el sentit comú. Jo crec que necessitem una nova cultura de l'aprenentatge. Alguns autors ho diuen. Necessitem, tal vegada, fugir d'alguns lligams, trencar alguns plats, si és precís, unir-nos, organitzar-nos i compartir coses. Sempre faig un experiment molt senzill mental quan dono una xerrada. Fa 10 anys que el faig, però no me resistisc a fer-lo. Sabeu quants mestres hi ha a Espanya? Mestres primària, infantil, secundària i universitat. Vora els 800.000. 800.000. Algú té estadístiques de la Comunitat Valenciana? Quants mestres n'hi ha de primària i secundària? 55.000. Molt bé, però gràcies. No sabia on estaves, però diries. 55.000 mestres. Vosaltres imagineu-vos que cada mestre publicara en internet una activitat didàctica a l'any. Aquella que haguera dissenyat ell o ella i que li haguera eixit millor. Els alumnes hagueren après més i hagueren anat tot de meravella. I que l'escriguera, publicara. Podria publicar també algunes mostres del treball dels alumnes per a que vegérem com se fa la cosa. El primer any tindríem 55.000 activitats. Hosti, necessitaríem una base de dades, però també necessitaríem algun sistema de rànquings, no? Me gustas d'estos de Facebook, corets de Twitter, algo que tu dius, jo l'he feta i ha funcionat. Vale. Algo perquè les bones suren i les altres s'afonen. I l'any següent, 55.000 més. Vosaltres creu que necessitem algo per fer això? Necessitem ordinadors? En internet està ple d'ordinadors. Les escoles i les cases estan plenes d'ordinadors. Ens falta un canvi així. Ens falta un canvi de mentalitat. Ens falta pensar-nos com a companys i membres d'una xarxa. I ens falta repensar-nos com a mestres del segle XXI. Falta oblidar lo mío es mío y lo de los demás también es mío. Falta tirar a la basura això de a mi aquesta activitat m'ha costat molt de fer-la i ara la tinc que donar que se la pique un pollo. Aquest tipus d'activitats, d'actituds, n'hi ha que tirar-les fora. Però jo tinc el remei. Sabeu quants diners costaria que farem això? Aproximadament 0 euros. Només se necessita una línia en un decret. Una línia que digui, tot mestre que publique una activitat didàctica supervisada pel CEFIRE, que és adequada per l'edat, el currículum i tal, i la publique en la base de dades de la Conselleria, se li reconeixeran l'equivalent a 30 hores de formació. Al mateix temps publicaria un altre decret que diguera els sexenis de la formació, ara és augmento. I també faria un altre decret que prohibiré publicar-ne 30 activitats, 30 per 30, imagineu-vos, no feu formació fins als 150 anys, no. Regulem-ho un poc. Però, a veure, el que vull dir és, l'administració això ho podria reconèixer, o podria exigir-ho, o podria premiar d'alguna manera que no costa diners. Podria formar part del currículum i de la nostra carrera com a docents. I tenim tots els elements. Tenim la internet, està plena d'ordinadors, tenim criteris, tenim cefires que estan tots avorrits, que no saben què fer. No tant. Ens falta el canvi de mentalitat. Eixe és el poder que tenim. Eixe és el poder que tenim. Ves que no cal anar tan lluny. En aquesta sala n'hi havia teòricament 425 persones, és això? Com anem de temps? Ja haurà acabat, no? Ja m'han passat? Mitja hora fa que m'han passat? Vale. 425 persones. Vosaltres vos imagineu el que serien capaços de fer junts? Així hi ha molts talents molt diferents. Hi ha gent que haurà escrit articles de la Wikipedia i ens podria ensenyar. Hi ha gent que podria ensenyar-nos a configurar un Moodle si volem una aula virtual. Quanta gent ha fet un Kahoot en classe?
tots els que han alçat el braç ens podien ensenyar a fer cajuts. És que no pregunteu-vos el que són cajuts. És dir, és qüestió d'organitzar-nos, és qüestió de pensar-nos a nosaltres mateixos i als nostres centres d'una altra manera. I és qüestió d'utilitzar les tecnologies que tenim en aquesta nova mentalitat. Per això me referisc a una nova cultura de l'aprenentatge, a una nova manera d'imaginar-nos. I aquest és el missatge que vos volia donar. Tenim un poder immenso si ens organitzem i tenim la capacitat de millorar l'escola moltíssim si ens organitzem. Aquest és el missatge final. Ara què? Demà torneu a l'escola, demà torneu així. I el dilluns, què canviareu de les vostres activitats després del que heu vist així? Aneu a fer alguna cosa o això és una muesca més en la culata de la formació? Heu disfrutat? Vale, però això vos ho emporteu a casa i a l'aula o és simplement ludificació de la formació del professorat? Això és el que teniu que pensar ara quan isqueu. Moltes gràcies a tots.